quina cartolina? Una cartolina blanca? Molt bé, Laia? Aquí ho poso. Dos trossos, una cartolina gran, blanca. Molt bé. Un tros de cartolina negra, pintures de colors. Molt bé. De trossos de... Una bossa gran de què és? Una bossa gran. Un fill de semilla. Vale, però no se fica la basura, no se fica la basura. Dos trossos de lligat del cap. És com goma. Aquí on guardo los triangles? Una bossa. Posa-los. Després la repasseu al retolador negre i la torneu a dibuixar a la part verd. Després de dibuixar el paper del davant, la dibuixem bé i què posem? Què dibuixem? Dibuixeu la dos gran amb una bona Llapis. no hi havia ficat. Una bona Cartolina. A continuació pinteu la màscara de diferents colors. Pinteu la màscara de diferents colors. Espera. Per fer el vestit, en primer lloc retalleu les dues tires de la part de baix del vestit, que és la part oberta. La part oberta aquí va cap i aquí va